Si el vehicle elèctric és futur, Wallbox s'ha convertit en una de les companyies globals punteres en la càrrega de bateries de vehicles elèctrics. El seu producte, Supernova, és el carregador públic més ràpid, fiable i econòmic de la seva categoria. Enric Asunción és el CEO de l'empresa. Vam néixer a un mercat que el cotxe elèctric no estava tan avançat com estava en altres països. Llavors, des del primer dia hem tingut que sortir fora a vendre i, per tant, la internalització. Hem tingut ajuda des de casa, però hem tingut la necessitat d'anar cap a fora. Llavors, hem sigut una empresa capaç d'internacionalitzar-se molt ràpidament i ens està anant molt bé a tots els continents. Isidre Gavín, secretari d'Infraestructures i Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, entregà el premi i destacà la importància de la investigació en la millora de la càrrega de vehicles elèctrics per augmentar-ne l'autonomia. Ara hem tret un carregador que no només permet carregar el cotxe, sinó descarregar el cotxe i alimentar la casa amb l'energia que tens al cotxe. Un cotxe pot emmagatzemar suficient energia per alimentar una casa durant 5 dies. I aquesta és una tecnologia revolucionària que hem tret nosaltres i que ha guanyat molts premis. De fet, a Las Vegas, al Consumer Electronics Show, que és un dels events més importants del món de tecnologia, vam guanyar el premi a Best of CES. Supernova suposa per al consumidor una major autonomia, una optimització millor del temps de càrrega i un estalvi important en aquest servei. Wallbox és l'empresa guanyadora dels premis Talent Cambra en mobilitat.